És un, es diu El Pressentiment, és un recull de cançons de les cançons de Mataró que es van recollir en el seu temps, en el 32, per l'obra del cançoner popular de Catalunya, per en Joan Tomàs i l'Esteve Albert. Tot això recollit en un llibre també que va fer molt bé en Jaume. I aquesta es diu El Pressentiment. El corazón me decía, vés-te'n a casa i no duermes, trobaràs la tua dama, que amb otro galán s'aduerma, que amb otro galán s'aduerma. Trobo les puertes tancades i les ventanes abiertes. Pujo per una ventana per no ser tan descoberto, per no ser tan descoberto. Trobo les llums encendidos que tota la casa alegren, i amb una llum a la mano me'n vaig cap a l'aposento, me'n vaig cap a l'aposento. Trobo el damo i la dama que dormien sense temença, sense temença de Dios, ni su marido si entra, ni su marido si entra. Digues l'acte de contricció, aquesta nit has de ser muerta, perdonqui lo meu marido, aquesta és la primera ofensa, aquesta és la primera ofensa. Si és por falta de dinero, per què no et vens una hisenda? Si és por falta de hombre, per què no m'envies letra? Per què no m'envies letra? És l'acte de contricció, aquesta nit has de ser muerta, i han de s'envaino l'espasa, i el corazón li travesso, i el corazón li travesso. Son me decía, vés-te'n a casa i no duermes, trobaràs la tua dama, que amb otro galán s'aduerma, que amb otro galán s'aduerma.